Avui tracta el fòrum sobre territori i sostenibilitat, una visió social. I és clar, qui millor per parlar d'això que el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. I també vull agrair al diputat, al senyor Carles Campuzano, que farà la presentació, i a l'amic Tomàs del Clos, que com sempre, ja després de diversos anys, ve aquí per dirigir el moderar el debat. Vaja. Molt bon dia, molt bon profit a tothom i molt content d'acompanyar amb el conseller Vila en aquest dinars ja clàssics del panorama social al nostre país. En Santi és polític que li agrada les coses concretes i que des del primer dia que va aterrar a la conselleria al govern de Catalunya s'ha obsessionat molt en que el seu discurs i la seva acció política no sigui estrictament retòrica, estrictament discursiva, sinó que sigui capaç de construir decisions que tenen a veure amb la realitat i que poc o molt l'ajuden a transformar. Des de trajectòries diferents sap que sempre l'he tingut amb carinyo i que per tant avui estic encantat de presentar-lo doncs, en aquest magnífic entorn auditori de la Iniciativa Social Catalana. Santi, teves la paraula. Gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat amb un marc que segons i com s'hauria de justificar. No? Escolti, el conseller de Territori i Sostenibilitat el conviden amb un marc, en definitiva, la Fundació Pere Tarrés, doncs, que no té en el seu objecte fundacional una vinculació directa el que seria l'agenda clàssica del conseller de Territori. Efectivament, el Departament de Territori i Sostenibilitat en aquesta legislatura ha fet un tomb radical en la seva agenda de prioritats. El cert és que, si vostès analitzen quin pressupost va aprovar el govern de Catalunya per l'any 13, per l'any 14, per l'any 15, descobrirà que en el Departament de Territori hi ha tres característiques recurrents. En primer lloc, l'aposta sobretot per garantir una mobilitat sostenible i unes polítiques molt fortes de transport públic, primera aposta. En segon lloc, el compromís radical més gran que mai, en termes absoluts, en les polítiques d'habitatge. I en tercer lloc, una tercera línia molt important, el que en podríem dir amb la garantia del dret a la ciutat. Aquests són els tres grans calaixos. Lògicament, commocionats, col·lisionant amb un entorn de recessió econòmica que ha marcat aquests anys i amb un context de sobreendeutament que condiciona totes les nostres polítiques. Fixin-se que dius, com ha estat possible que aquest ajust pressupostari tan brusc, tan radical, hagi resistit? Jo diria que ho ha estat precisament per l'existència d'aquest teixit social i, segona característica, per l'esperança, per la il·lusió que ha generat aquest procés per la constitució d'un estat propi. I jo estic d'enhorabona en aquest sentit, dic, me n'alegro que sigui així. I això té a veure, ara permetin un comentari sectari, amb una certa ètica cristiana. Té a veure amb la vida bona. Jo sobretot sóc cristià erasmista, deia, com Erasme de Rotterdam, no? Sempre crític, però finalment fidel. I per tant jo crec que la solidaritat haurà de ser un dels vectors claus, la idea de bé comú, la idea d'interès general. Home, déu-n'hi-do en relació a la mobilitat i al transport públic el que estem fent. Pensin vostès que des del segon semestre de l'any 13, per exemple, torna a incrementar la utilització del transport públic a tot el sistema metropolità de transport i de fet al conjunt del país. S'incrementa la demanda a tot arreu, excepte en Rodalies, Renfe Rodalies. Vull pensar, perquè a poc anem abandonant i deixant enrere la recessió econòmica, i també perquè hi ha hagut una política social des del punt de vista del transport públic i de compromís radical en el transport públic. Fixin-se que en relació al transport públic els podria parlar llargament, hem treballat moltíssim, com ho hem procurat fer també en relació a l'habitatge. A l'inici de la legislatura vam posar sobre la taula una iniciativa que primer va ser rebuda amb una certa contrarietat i que finalment s'ha aprovat per part del govern i està en el seu tràmit parlamentari.
En aquest sentit vam generar un estímul, que és aquest impost, que grava l'habitatge buit, sobretot en aquells municipis de Catalunya que tenen demanda acreditada. Això ha anat molt bé i això lliga amb aquesta alineació que els deia de les entitats financeres que han posat a disposició del govern, en aquests moments hi ha més de 1.200 habitatges per fer possible que els gestionem des de l'Agència Catalana de l'Habitatge amb criteris estrictament socials. Finalment, hi ha un últim aspecte, que és el que en dèiem el dret a la ciutat. Aquí estem fent polítiques molt ambicioses en relació a la qualitat de l'aire, en relació a la garantia de la qualitat de l'aigua, en relació a la garantia d'espais públics que et permetin, si em permeten l'expressió, aquesta té un punt acadèmic, no? Ruralitzar la ciutat, és a dir, fer possible que el medi formi part, el medi ambient formi part de la vida ordinària del fet urbà, i que per tant no hi hagi aquest divorci tan brusc, tan radical entre els contextos urbans absolutament antropitzats i el medi natural vist com un lloc extramurs de la ciutat. Moltes gràcies.